Benvinguts a l'Eulari Blanc, al centre de formació de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes. Oferim diferents serveis formatius adreçats a diferents persones i en diferents situacions. Per una banda, tenim l'Escola de Persones Adultes, que aconseguia acreditar l'educació secundària obligatòria. També tenim el CEFET, que és una formació adreçada a obtenir un certificat de professionalitat en l'àmbit administratiu. La formació és a través de la simulació d'empreses. A través d'unes pràctiques formatives pots treballar com a recepcionista, com a administratiu o administrativa. Des del centre també oferim PFIs, cursos adreçats a joves entre 16 i 21 anys que no van aconseguir la titulació en ESO. Tenim dues especialitats. Una és l'auxiliar d'hostaleria, podran treballar com a ajudants de cuina o com a cambrers, i l'altra és l'auxiliar de vendes. Podran treballar com a recepcionistes, com a dependents i dependentes de comerç, teleoperadors. El curs vinent incorporem una nova especialitat, que serà l'auxiliar d'imatge personal en especialitats de perruqueria i estètica. Tenim projectes ocupacionals, projectes singulars, una que té a veure amb vehicles de mobilitat personal, on l'objectiu és la reparació i manteniment de patinets, bicicletes elèctriques. D'altra banda, tenim l'especialitat de màrqueting digital. Els projectes van variant any rere any i sempre intentem oferir l'oferta més adaptada a la situació del mercat. Sobretot, oferim formacions en motivació per la recerca de feina, saber identificar les nostres competències i poder incorporar-nos al mercat laboral el més aviat possible. Les persones que venen a formar-se amb nosaltres han de saber que tenen un equip tècnic molt motivat i molt preparat. Si esteu interessats en venir a formar-vos amb nosaltres, us esperem.